director del Centre de Normalització Lingüística de Cornellà de Llobregat, estic molt content de dirigir-me a vosaltres perquè sou els primers alumnes d'aquest curs que hem preparat amb molta il·lusió. Des del centre fa molts anys que ens dediquem a l'ensenyament del català per a les persones adultes. També organitzem el programa Voluntariat per la Llengua, fem assessorament lingüístic i moltes altres coses relacionades amb la llengua del país. El Català 2.0 és un model de curs diferent dels que hem fet fins ara, perquè hi fem servir per primera vegada les xarxes socials com a suport i com a finalitat alhora. A més, l'objectiu final és que feu servir el català en aquest entorn, perquè penseu-hi un moment, quina llengua feu servir al Facebook? No sé quina llengua feu servir normalment, però sí que sé quina fareu servir a partir d'ara també. Sou un alumnat jove en els nostres cursos i això ens estimula a continuar treballant per estendre l'ús del català. Esperem que us agradi el curs i us estimuli també a fer servir més la llengua catalana.